Evidentment, cap, cap voluntat de criminalitzar cap col·lectiu de treballadors i treballadores, tampoc de TMB i tampoc cap altre. En la conversa sobre sous va sortir també arrels de preguntes de periodistes si es va fer referència a aquest document, el que feies referència a tu, que està penjat a la pàgina web i on estan tots, el més baix, que és el que es va fer referència com a més baix, els intermitjos i els més elevats, però en qualsevol cas, o sigui, el que evidentment ens trobem és en una situació d'una empresa que s'ha gestionat malament en els anys anteriors, estem totalment d'acord, que hi ha hagut opacitat, ho hem denunciat fora i també ara que estem a dins de l'administració, el que sí és que ara hem de combatre aquesta opacitat fent tots els passos amb rigor un rere l'altre. El primer que hem fet és crear l'agència de transparència a l'àrea metropolitana, que té com un dels principals encàrrecs i més urgents posar-se amb les empreses que deriven de l'àrea metropolitana començant per TMB. I el nostre compromís és que aquest mes de març puguem començar a donar informació molt més concreta sobre aquesta estructura directiva de TMB. Aquest compromís és un compromís ferm i públic. I si de l'anàlisi que puguem treure d'aquesta transparència del mes de març sobre l'estructura directiva es veu que aquesta estructura directiva no s'adequa a criteris de racionalitat, de professionalitat, d'eficiència eh, i de sous eh, raonables, doncs evidentment que farem el que calgui per racionalitzar-ho i per posar ordre.